L'agost no es preveia com el mes on anés a llegir massa coses, sobretot perquè aquest senyoret tenia tota la meva preferència. Així que vaig rebaixar els meus plans, però els plans sovint estan per no complir-los, com ha estat el cas. Això, que jo tenia molt coll avall que el mes d'agost el faria servir per llegir Guerra i Pau. Amb el que no comptava és amb el que necessitaria fer descansos durant la lectura del llibre, perquè tenia el cervell completament liquat de personatges, de famílies, d'escenaris. Realment necessitava una cosa que mai necessito, que és fer lectures paral·leles. Contra tot pronòstic, vaig acabar llegint tant com acostumo a llegir en un mes d'agost normal quan no llegeixo tutxarros com aquest. Tot i que Guerra i Pau va ser la lectura que vaig començar primer, no va ser ni de conya la que vaig acabar primer. Com us deia, per deixar descansar el cervell i també per llegir les estones en què no podia portar sobre un llibre tan gruixut, vaig tornar a caure en els audiollibres. En aquest cas vaig triar una novel·la molt lleugera que es diu El club del crimen de los jueves. L'experiència de l'audiollibre, si us he de ser sincera, encara no sé si m'agrada o no m'agrada. Actualment estic llegint un altre audiollibre, estic escoltant un altre audiollibre, del que ja us en parlaré perquè és una lectura que jo era molt reticent a fer i finalment doncs l'he triat fer en aquest format, i encara no la tinc catalogada com a res que m'agradi o res que no m'agradi. No sé, hi ha estones en les que penso que en aquella estona que estic escoltant, si no estigués escoltant, no estaria llegint, perquè doncs estaria o no estaria escoltant res o no estaria fent res, no? Doncs estones de gimnàs, estones de fer feines per casa. És veritat que durant aquesta estona doncs no estàs llegint, i amb l'audiollibre et permet doncs anar avançant amb altres lectures. El que sí que trobo és que s'ha de triar molt bé quin títol tries per escoltar, si més no, en el meu cas. En fi, de tot això en podem parlar un altre dia. El Club del Crimen de los Jueves. Ens trobem en un complex residencial molt luxós que està pensat per persones grans, jubilats. És un complex, doncs, està pensat en totes les comoditats perquè ells puguin passar la seva jubilació el més còmodament possible. Dins de les activitats recreatives que té aquest lloc, una d'elles és un club que es dedica a comentar casos d'assassinat que no estan resolts. Els integrants d'aquest club són quatre persones que no poden ser més diferents entre ells, i que en el moment en el que un promotor immobiliari de la zona és trobat mort molt a prop del complex residencial, doncs es troben dins del primer cas real que poden comentar. Vaig riure moltíssim amb aquests ballets. El llibre no és cap cosa, i a més, escoltat, us asseguro que hi ha molts moments en els que jo vaig desconnectar de l'argument, perquè estàs escoltant però estàs fent altres coses i aleshores et despistes. Però l'he trobat entretingut i té una segona part. La primera és plenament autoconclusiva, vull dir, no deixa trames obertes, per la qual cosa es pot llegir com un llibre independent, però no descarto posar-me amb la segona part perquè trobo que és un misteri d'aquests que n'hi diuen un cozy mystery. Hi ha assassinats i tal, però tot és molt blanc, tot és molt amable, diguéssim, i aquests ballets, doncs, la veritat és que són entranyables. Una altra novel·la que vaig agafar també per desconnectar la lectura de Guerra i Pau va ser La parella del costat, de Xari Lapí. Me l'havien recomanat molt, tant la Xari Lapena com aquesta novel·la en concret. Crec que és el segon títol que llegeixo d'ella. Tot i que he de reconèixer que em va enganxar moltíssim i que el llibre me'l vaig ventilar en menys de 24 hores, no em va encantar. No va ser allò de buah, quina novel·lassa, la vull recomanar a tothom. No. La història comença quan l'Anne i el Marco van a sopar a casa dels veïns del costat, deixant a la seva filla, que és un bebè de mesos, sola a casa, i aleshores la parella decideix que cada X temps, no sé si és cada mitja hora o cada 20 minuts,
un dels dos anirà a la casa del costat a mirar que la nena doncs estigui bé. Tot i que l'Anne no està massa convençuda del procediment en si, al final doncs decideixen fer-ho així, la nit passa, cada mitja hora doncs el pare i la mare van anant a la casa per veure que la nena està bé, ells s'han emportat a casa dels veïns, al sopar s'han emportat una càmera d'aquestes de vigilància de nadons. Tota la nit transcorre més o menys bé i quan tornen a casa descobreixen que la nena no hi és. Òbviament la nena és un nadó, per la qual cosa no pot haver marxat pel seu propi peu, i a partir d'aquí comença una investigació per veure què ha passat amb aquesta nena, que es diu Cora. Com us deia, està escrita d'una manera que no pots deixar de llegir. Enganxa, vas passant pàgines, és una lectura molt ràpida, molt fàcil, molt còmoda, però a mi en alguns aspectes se'm queda coixa. Tampoc us sé dir ben bé què ha estat. Sí que és cert que alguns punts de l'argument me'ls he vist venir, i això en els thrillers a mi em fa molta ràbia. He trobat que hi havia punts de la història que estaven massa servits, no? Massa explicats perquè després lliguessin més endavant quan a l'autora li convenia, i això doncs m'ha fet una mica de ràbia. Ja us dic, tothom que m'ha parlat de la Xari la Pena, tothom m'ha parlat molt bé, tothom m'havia recomanat molt La parella del costat, a mi no m'ha acabat de convèncer. Ara bé, trobo que ha estat una lectura molt adient per aquest moment, no? Perquè jo ja us dic que tenia el cervell tan a mínims que no podia dedicar més capacitat a una altra cosa que m'hagués demanat molta més atenció. M'agradaria saber si heu llegit La Xari la Pena. Què en penseu? Si us ha passat una mica el que m'ha passat a mi de veure-les venir, i si potser és que no he triat els millors títols. Estic intentant recordar mentre parlem quin és l'altre títol de La Xari la Pena que he llegit. Crec recordar que passa en un hotel d'un bosc. En tot cas, us deixaré la imatge per aquí de l'altre llibre que he llegit, i m'agradarà saber això, si heu llegit La Xari la Pena, si és que he triat malament els títols, i si és així, quins títols em recomaneu de La Xari la Pena per continuar amb aquesta autora. Per acabar amb el grup de novel·les consorts que he llegit juntament amb Guerra i Pau, tenim La meva família i altres animals, que la podeu trobar també editada en català per Empúries, amb aquesta coberta tan super xula que jo moro d'amor, tant de bo la tingués. Però jo l'he llegit en castellà en aquesta edició que vaig trobar en una llibreria de segona mà i que feia molts mesos que tenia pendent de llegir. Ha estat una lectura super agradable, també és una lectura que es fa molt fàcil per la manera com està escrita. M'ha super mega ultra encantat, m'ho he passat super bé llegint aquesta novel·la. Si heu vist la sèrie dels Darrell, suposo que sabreu per què m'ha agradat tant, perquè realment el llibre té el mateix to de la sèrie, però com és un llibre, doncs és encara millor. És la primera part de la trilogia de Corfú, que és una mena de barreja d'autobiografia, estudi de natura i de tota una col·lecció de personatges que són la família Darrell i les seves amistats, que expliquen com la família de Gerald Darrell, que és l'autor del llibre, doncs es muden a Corfú per viure-hi. Hi ha molts personatges que m'han agradat, però he plorat del riure amb l'Espiro, que és un corfiot angloparlant, que he trobat superdivertit. A més, no ho sé, m'agradaria veure-ho en l'edició en català, però la veritat és que en aquesta edició en castellà està molt ben traduït la manera com l'Espiro fa servir l'anglès malament, i és molt divertit les frases que fa. Quins dobles sentits acaben tenint aquestes frases, és de debò que és molt divertit. Aquesta novel·la té una atmosfera completament envolvent. M'ha agradat molt llegir-la a l'estiu i m'ha agradat molt llegir-la al costat del mar, perquè trobo que és totalment una lectura estival, i els paisatges estan molt ben descrits, però si a més resulta que tu doncs estàs a prop d'un paisatge similar, la novel·la és molt gustosa. I finalment, amb el final de mes, vaig aconseguir acabar Guerra i Pau.
Us tinc preparada una ressenya per portar-vos-la d'aquí a poc, així que no entraré en massa detall. Ha estat una lectura dura, ha estat una lectura molt exigent i que vaig encarar, ara ho veig, malament d'entrada, de la manera equivocada, perquè no és una lectura per fer en un mes, ni de conya. No és una lectura per fer en exclusiva, crec. I crec que aquestes dues coses s'han vist reflectides en l'experiència que jo m'emporto d'haver llegit aquesta novel·la. Crec que aquesta novel·la hagués estat molt més intel·ligent llegir-la a poc a poc, durant els mesos que hagués necessitat. Però també és veritat que hi ha una part bastant important de la novel·la que jo sé que si m'hagués donat més temps per llegir l'hagués acabat deixant. Guerra i Pau és un mirall del que era l'aristocràcia russa durant l'època de les guerres napoleòniques. Això ho veiem a través de quatre famílies que ens aniran mostrant doncs, la Rússia dels balls, de les festes i una mica de les intrigues familiars per establir aliances mitjançant els casaments entre les diferents famílies. I també és la història de les estratègies militars i dels camps de batalla d'aquesta Rússia sumida a les guerres napoleòniques. A mi la part militar se m'ha fet molta bola, molta bola que si no hagués estat aquesta novel·la i si no hagués estat per la part més de saga familiar, jo l'hagués deixat. No recordava que res se m'hagués fet tanta bola des de que vaig llegir també de Lev Tolstoi Anna Karènina i tota la part dels conreus, de cultivar els camps, tot això a mi també se'm va fer bola. Aquesta part, la part militar de Guerra i Pau, per mi encara ha estat una lectura més dura, no m'interessava en absolut i m'ha costat molt de seguir. En canvi, tota la part de saga familiar, de les aliances, els matrimonis, les festes, tot això, doncs, del costumbrisme del dia a dia, tot això m'ha agradat molt. Com us deia, no vull entrar en molt més detall en la part de l'estructura ni dels personatges ni de la història perquè en breu us vull portar una ressenya més detallada de tot això, així que de moment ho deixarem aquí. Aquesta és la pila de llibres de la que us volia parlar avui. Contra tot pronòstic, crec que ha estat un dels agostos més prolífics en quant a lectura que recordo haver fet. Crec que és la vegada que més llibres he llegit alhora, perquè sempre he estat de llegir una sola cosa. I a més, partint de la base de que no em proposava llegir res més que no fos Guerra i Pau. En fi, que com sempre, moltes gràcies per passar-vos per aquí i ens veiem molt aviat. Adeu!